Oh! Bueno, la de temps que no em fico davant de la càmera. Aviam, faig aquest vídeo sobretot per mi, perquè, uh, no sé, vull com anar veient el procés i m'ajuda també molt, ara feia molt que no feia vídeos, però recordo que m'ajudava molt de volcar cap al món, no a gent en concret, és a dir, sinó una cosa terapèutica meva de que m'ajuda deixant al món coses que penso o coses que m'estan passant, etc. I fa molt que pensava de tornar a gravar vídeos i no sabia ben bé com, i ara que haig de marxar del taller, que també és quan va néixer el canal de YouTube, estava aquí el taller, sento com que haig de tancar aquest cicle. Llavors vinc sense gaire idea del que dir, però sí que sé que haig d'explicar una mica el que m'ha passat, que és que jo estic aquí de lloguer fa pràcticament 10 anys ara, i era un contracte de 5. Llavors què passa? Que jo, com que soc una mica monger, i tota la burocràcia és que ni m'entero, això de fet m'ajudarà a mirar-m'ho més perquè és que et puteja, és a dir, ho han comprat i jo haig de marxar i no m'han donat ni opció. És que tampoc ho podria pagar ara, ni hipotecar-me, ni res. Llavors, clar, mira, la de caos que tengo, la de coses. Això on ho duc? Perquè, clar, el preu que jo vaig pagar aquí, que és un local que no volia ningú, que no està adequat per res, no hi ha res, he rebuscat per tota la zona i pel preu que estic pagant tinc 1/3 d'aquest espai. Llavors he decidit que no em busco un altre lloc, que em sembla que una tonteria anar a fer el mateix però en un espai més petit, anar pitjor. Llavors he decidit reinventar el que haig de fer i bé, jo sóc autista i la meva tendència, el que em dona salut, són diverses coses que, com pot ser la rutina o com pot ser tenir un espai que era aquest, on jo puc desenvolupar les meves obsessions, els interessos restringits, que se'n diu, i puc estar aïllat i exposar-me a lo social quan em va bé, perquè a lo social esgota, no és que no m'agradi, és que se'm dona malament, diguéssim, no em surt natural i em desgasta molt. També el tema de la hipersensibilitat, no? Com el so i la llum per mi són els més hardcores, també el tacte, però no tant. A mesura que em faig més gran, més. Em comencen a rascar les etiquetes i em fan... Però el que més hardcore és això. Els estímuls i lo social em desgasten molt, llavors em va molt bé tenir un lloc on jo em puc aïllar, descansar i recuperar-me i això, i fer el que em dona vitalitat, sentit a la vida i que és dedicar-me als meus interessos especials. Llavors, com que això ja ho deixo de tenir, em posa com prioritat poder continuar desenvolupant les meves coses, no? Però tinc un input com de dir, vale, he estat aquí tancat, jo estava a gust, això és sa per mi, no hagués canviat, però anem a intentar fer el mateix i moure-ho i que es vegi. Que és una cosa que a mi sempre m'ha sigut bastant igual, perquè, és a dir, soc histriònic una mica, ja, que si els peluts, tot aquest... Però no és una cosa de cridar l'atenció, és una cosa de ser, de que jo sóc així.
Llavors això crida l'atenció, però no és la intencionalitat. A mesura que he anat entenent més com funciona el món, que no és de la manera que no sé, per mi seria natural, sí que he començat a instrumentalitzar-ho, perquè dic, bueno, jo faig aquestes coses, les continuaré fent, és a dir, encara que estigui sota un pont és la meva prioritat, he estat visquent aquí sense comoditats del pal a aigua calenta i dutxa, i no és que no em facin falta, és que prefereixo tenir el temps per desenvolupar tot això. Llavors, com que he anat aprenent que sí que un artista s'ha d'exposar i ha de reclamar aquesta atenció per poder vendre les coses i subsistir millor, perquè clar, jo si guanyés més i tingués dutxa em sembla fantàstic, saps? No? És que és una qüestió de prioritats. Vull dir que els benestars normals per mi no són una prioritat per la meva salut i el meu benestar. En canvi, fer els meus projectes sí. Però vendre'ls i que me'ls validin, no. És una cosa que a mi m'interessi. És una cosa que veig que si ho faig, doncs tindré més ingressos, si aconsegueixo que es validi i que m'ho paguin, i podré viure millor i això està bé, no? I llavors ara vaig a fer aquest esforç, perquè bueno, em motiva, perquè també em ratlla una mica doncs el funcionament, no? Del capitalisme. Té moltes coses bones, perquè mai hem sigut tots burgesos en aquest primer món com estem ara. És a dir, mai hi ha hagut tanta abundància. Mai hem estat millor a la història, i també amb altres temes socials però també té unes parts bastant xungues, psicòpates, jo diria, que és que prima lo material davant de lo humà, no? Vull dir, el que m'està passant és com legal, és a dir, no em puc queixar, això, així és el sistema. Però jo mai hagués anat a comprar alguna cosa on una persona hi té fet la vida, i t'he fet el negoci o hi t'he fet el taller per l'esquena. Però el sistema ho valida, no passa res. I això m'enfurisma una mica i em fan ganes em dona energia per posar en moviment tot aquest, diguéssim, projecte que estic començant, que és anar a fer el que jo feia al meu cau, a espais artístics que em puguin donar currículum, que em puguin donar beques, que em puguin donar nom. I ho aprofito, perquè clar, jo també vull viure millor. I bé, ara el tema és que organitzaré una expo, liquidació total, on es mescla les meves diferents facetes, perquè jo tinc diferents heterònims, dissocio parts de la meva personalitat, perquè tinc com diferents personalitats creatives, anem a dir. Això el Pessoa també ho feia molt, que era un poeta. Però bueno, que és una cosa com que em neix, perquè jo faig dibuixets, còmics i no sé què, i veig com uns interessos, una manera d'expressar-me diferents de com pinto, que és una cosa molt més introspectiva, que m'ha servit molt a nivell terapèutic, que he fet per mi, és a dir, que em sosté. Jo estic viu perquè pinto, literal, i després també hi ha el personatge del Botifarrot, que és de la banda Elefant Blanc, que aquí és com el desmelena, és a dir, i al fora totes les coses intel·lectuals, perquè jo soc molt mental, i el destape, anem a dir.
i també és com un drag king. Això, a veure, és que jo he estat explorant, a partir del que vam fer això del col·lectiu LGTB, he estat explorant amb el drag i clar, la tendència és pues, anar a veure a feminitzar-me, no? Perquè sóc un home cis. Aquesta és la tendència. I jo m'he trobat que, a veure, sí que m'agrada com mesclar peces de roba i tal, però m'he trobat que no estic còmode amb pits falsos, perfumant feminitat. M'he donat que, és a dir, el meu drac és un home, també. És a dir, que hi ha un... Jo em sento un home, però no sé, sóc com un home sensible. És a dir, que a través del botifarrot faig un drag king que performa la masculinitat més hegemònica per enriure-se'n, potser, no ho sé, em deixo anar a la meva part més políticament incorrecta pel que fa al gènere, diguéssim. Llavors això també és com molt polèmic, perquè és com el pitjor, és a dir, un home que es fiqui a dir, no sé, a positivitzar la masculinitat, que és una cosa que penso que s'ha de fer però des d'una altra òptica. Vull dir que hi ha moltes coses positives en la masculinitat. Fuà, m'estic enrotllant que te cagues. Bueno, això que en l'exposició agrupo tots aquests heterònims, no? A la inauguració farem un concert de l'Elefant Blanc, presentem un fanzine i hi haurà quadres perquè aniré presentant diferents sèries. Doncs a la inauguració inclouré dues, que són pintures homoeròtiques o nus masculins i tota una sèrie que vaig fer mesclant una estètica de la pintura galant, del rococó, que és una de les més denostades a la seva pintura perquè era com molt frívola. I llavors aquí vaig ficar ositos i totes aquestes coses així més de fantasia. També vaig anar aquí a estirar tema de neurodivergències o diferents condicions de l'ésser humà més especials, no? Perquè és que hi ha molta diversitat a l'ésser humà i a vegades jutgem sense tenir en compte aquesta divergència, sense tenir en compte el cervell que té cadascú i jutgem com amb un estàndard igual i això s'ha d'anar donant a conèixer. I bé, aquest és el plan. Aquesta serà la inauguració, que és aquest dissabte. I després tinc el plaer de comptar amb amics que em vindran a fer un recolzament fent concerts o fent algun esdeveniment i jo aprofitaré per incloure altres sèries de quadres. Llavors, és a dir, serà interessant tornar perquè hi haurà coses noves. També jo faré, abans dels esdeveniments, una mica de visita guiada, que així com en genèric jo obro les 6, rebo la gent, explico una mica la cosa, llavors hi ha un esdeveniment, un concert, el que sigui. Aquest seria una mica el format. I bé, ja aniré avisant, ja tinc coses agendades, ara haig d'anar fent els cartellets i tal. I crec que ja està, el que haig de dir. Saps una cosa que t'haig de dir? És el primer vídeo que faig d'una tirada. És a dir, això ho penjaré sense editar, perquè m'ha sortit tal qual. Recordo que quan gravava vídeos hi havia espais de silenci, perquè jo era com, ai, això què vull dir ara? O com ho vull dir? I aquest que ha sortit així natural m'encanta. Bueno, doncs aquí tenim el meu vídeo de YouTube del meu canal, que a partir d'ara es dirà Artista Autista, i que em sembla que serà interessant
de tant en tant faré un vídeo d'aquest procés que vaig a fer. I, bueno, em passo el català, perquè feia els vídeos en castellà. Però bé, tampoc tinc tants subscriptors. Sento els que ja no m'entenguin. Bueno, espero que els que estigueu per aquí es passeu pel taller durant el maig i salut.